d'Eufòria. El primer que hem de fer és menjar-nos les nostres paraules una vegada més. Perquè va funcionar molt bé en directe el programa, no? Bueno, jo, si mireu els vídeos, veureu que jo ja vaig confiar en que anés bé. És veritat, jo no vaig confiar en absolut, però la Berta sí. Veurem què surt a la següent gala en directe. Jo personalment estic nerviosa. Pot ser un xurraco, però jo confio. O surt molt malament, en plan de desastre, de nivell tècnic sobretot, perquè a mi això em fa patir una mica, o clarament millorarà. I va anar molt bé, es va fer molt més entretingut que la resta. Sí, o sigui que estem molt a favor de que sigui en directe, espero que a les següents temporades hi hagi suficients diners perquè sigui sempre en directe. Molt a favor de poder votar des de casa, sí. És que això ja fa que sigui molt més emocionant. Clar, perquè et sents com que formes part realment i que no ho decideixen només els jurats. Jurats absurds que no paren de prendre decisions de borratxos. Però que a vegades diuen coses interessants. En Lil Dami va fer una petita intervenció dient doncs, la importància de passar de la gent de les xarxes socials, de les opinions alienes, perquè som gent que no coneixen els concursants. Deixeu-vos de la merda de xarxes socials. La majoria de gent que està parlant per Twitter, per Instagram, per TikTok, no us coneix, no coneix res del que heu fet per estar aquí, no sent la pressió que sentiu vosaltres i no té ni puta idea del que parla. I té tota la raó del món, és que és evident, perquè les persones que no estem allà no podem entendre ni podrem entendre mai la pressió que senten els concursants. Però ja ho vam dir la setmana passada, crec, que quan tu et presentes a un concurs així, va amb la pressió i va amb saber que la gent et parlarà de tu i parlarà bé, parlarà malament, i mentre la gent sempre parli amb respecte i no es posi i critiqui el teu show i no altres coses teves, tu has de callar i assumir. A vegades no hem tingut massa tacte, però bueno, demanem perdó, igualment seguirem fent la nostra feina, que és comentar els vídeos, vale? Bueno, ara sí, comencem amb la review del programa. Mariona. Ese algo que soy yo mismo es un cuadro de bifrontismo. Bueno, la Mariona és perfecta, és que jo sempre dic el mateix, però és que no sé. Pues a mi, ja sabeu que a vegades tinc els meus pros amb la Mariona, perquè sovint em sembla que és massa perfecta i m'avorreixo, i em va encantar la seva actuació. A mi també, és que té una veu. Ho va fer molt bé. I per què ho va fer molt bé? Perquè jo ja feia setmanes que ho deia. Prou de fer-li la Mariona fer coses estranyes, perquè no és una tia que sigui performàtica, t'ho farà bé. T'ho farà bé, però no transmetrà la performance com te la transmetrà un altre tipus d'artista. Ella és artista de peu dret, ja està, ella és un artista de posar-se un micro aquí i quan fa això t'atrapa. Hem de comentar, suposo, el que va dir l'Escorpio. Ui, em va encantar l'Escorpio, em vaig pixar de riure, o sigui, dic, és que realment jo crec que és una cosa que pensen tots, perquè segur que s'ho han parlat, però que només t'atreveix a dir-ho l'Escorpio. És que deu haver-hi tants critiqueus entre ells. Però tantíssims, és que, però que és normal. És que clar, no té res de dolent, és que passa a tot arreu, és que el que no és, i més si convius tant. Que també, si tu ets la Mariona, també et pots tenir l'espai de crítica, de dir, hòstia, pues és veritat. Igual, per exemple, que també ho hem dit moltes vegades, a la Mariona se l'exigia més que el Chuckman, i així en moltes altres variacions. L'Escorpio és que heu de debò. Amb aquell blanc i negre. Vaig flipar. Dic, és que es veia a nivell. Sí. També vaig veure molt de nivell en l'actuació d'en Joan, la roba i el maquillatge, vaig pensar. Que fort. Què et va semblar l'actuació d'en Joan? A mi el que m'està passant amb el Joan, i vull anar amb molt de tacte per dir això, és que penso que s'està convertint en un instrument. Sento realment que al Joan ara li fan fer el rol de gay, el rol de persona de la comunitat LGTBI+. Que és exactament el mateix que abans feia la Llum. Exacte. I llavors ara ell té tot, com tots els seus shows, han de ser sobre que ell és gay. Sí. Tot ha de ser sobre això. I representant la comunitat, ara coses de Dark Queens, ara coses de... I a mi, que no se me'n l'interpreti, em sembla bé si és el que ell vol i em sembla que tothom té dret de fer el que vulgui i m'agrada que hi hagi aquesta quota a la tele i que representi, i entenc que a vegades també s'han de forçar les quotes i que a vegades és a dir, mira, doncs fa falta que hi hagi X persones d'aquest doncs col·lectiu. Doncs jo vull veure en Joan fent coses de persona i ja està. Molaria que el gay del programa pugui fer, o sigui, li donin tot d'altres coses. Perquè és el primer pas per normalitzar que és gay. Exacte. Sobretot si és el programa qui li diu que ha de fer tots aquests shows, eh? Estela! I play all my cards and that's what you've done to. La van tornar vestida tarda de fresa, jo no sé què passa, no hi ha més vestuari o algo. Per ella no hi ha més vestuari, perquè sempre li fan el mateix a la pobra xavala. Que a mi ja m'està començant a fer-me mal les orelles i haig de baixar el volum quan ella canta perquè tinc la sensació que crida molt. Ja, potser sí. Jo és que no tinc tanta bona oïda. A mi m'agrada molt. Espera't.
actuació de l'Estela. Vaig haver de fer una captura de pantalla. La pròxima vegada actues millor al teu plor. Va fer veure que plorava amb l'actuació de l'Estela. Ho vaig trobar sobreactuat, ho vaig trobar innecessari. A mi em va encantar l'Estela i estic molt a favor seu i sempre em fa molta il·lusió que li vagin bé les coses. Dic una cosa, serà de les tres finalistes. 100%. So watch me bring the fire, set the night light. Molt bé, té una veu molt maca. Va ballar. Ui, per fi va ballar. Bé. I ho va fer molt bé. Clarament és finalista. Claríssimament. Edu Esteve, ens pensàvem que seria finalista i l'han fet fora. L'han fet fora, però, que no ho hem comentat encara, ara fan com una repesca i a tots els eliminats tenen com una oportunitat de tornar. La meva opinió sobre això és que és una puta merda, perquè em fa mandra. O sigui, jo només de pensar que hem de tornar a escoltar, que serà un programa... És que s'allargarà tant aquell puto programa. Hòstia, saps que a mi em fa il·lusió. A mi no. Jo tinc ganes, a mi em fa il·lusió i també perquè sento que així trenca una mica la monotonia de les gales. Però, efectivament, repescar en l'Edu és evidentíssim. I hem de dir... Molt boca fort. Petita. Dures declaracions. Ens va agradar l'Edu a la gala passada. Ens va agradar molt, ens va caure molt bé. A més, bueno, a ella li va agradar el seu número. A mi em va agradar el número. A mi no, número. Jo vaig pensar, he d'anar fent feines de casa i oblidar-me, perquè és que ho estic passant malament. Ho vaig passar molt malament. Però a mi ell vaig dir, oh, em cau bé, en plan, és bon noi, és simpàtic, em fa riure les seves bromes. Em va caure molt bé, o sigui que Edu, em sap greu perquè de debò m'he passat molt amb ell. I avui li demano perdó des d'aquí. Després, Triquell. El Triquell. Jo he recuperat Eufòria al gimnàs avui per mirar-ho i tal, i he estat a punt d'haver de deixar la sala per haver d'anar a masturbar-me al vestuari. Bueno! No para, no para, no para, no para. No, és tan imbècil que m'agrada, el que passa que penso que realment l'haurien de fer fora ja, no? O no? És que té una veu molt maca, el Triquell. Ja. Yeah. La Núria? La mare quan surt a obrir porta la bata posada. Tenim opinions diferents, perquè sí. La Juliana pensa que va cridar. Jo no ho penso. Jo crec que va haver-hi algun moment que sí. Deies, bueno, Núria, amb qui estàs enfadada? No cal cridar tant. La van nominar, de fet. Pobra tia, de debò. A mi és que m'agrada molt la Núria, crec que és una artistaza. L'Ilda té molta ronca, tenen molta pressió i deuen estar allà molt cansats. Molt. Perquè aquesta gent està tota... O sigui, acabes una setmana i n'hi ha una altra. I acabes una altra puta setmana. I ara et prens aquesta lletra i aquest ball. O sigui, ha de ser realment esgotador mentalment. Però clar, Reis, és el que té. Vosaltres heu decidit de fer això. He de dir que a mi em va sorprendre molt que entre la Núria i l'Edu marxés l'Edu perquè ho tenia tan clar que tot Catalunya estimava aquest noi. O sigui, és que jo ho tenia claríssim que es salvaria. Ja és evident qui guanyarà el concurs. A mi això em fa una mica de mandra i crec que és un dels grans efectes d'aquest concurs que des del dia 1 ja sabem qui guanyarà. O sigui, literalment estem aquí esperant a que guanyi la Mariona i és com, bueno, ens ho estem passant pipa. Sí. Però necessitem altres coses. A mi això és que... A mi m'avorreix precisament per això, perquè és com tot molt previsible, en plan, vale, no m'esperava que marxés l'Edu. Però és que se'm fa tan llarg perquè tothom sap que farà, o sigui, que guanyarà la Mariona, és que... I ho allargaran molt a més. Tant. Qui creus que repescaran llavors? L'Edu, tu dius, L'Edu, 100%. O si no, jo aposto per la llum, la nostra reina. Però l'Albert, és que t'ho inventes tu que l'Albert l'agafaran. Ah, per cert, en Xumba li han donat per la repesca una cançó del Lil Dami. No sé què n'opineu, jo ho deixo caure. Veure quin pensament teniu sobre això. El meu pensament és que, és que ho farà malament. Opines això? Jo opino que li han donat la cançó perquè és que de debò és un protegit del programa, punt. Vale, perquè sí, perquè és molt difícil dir-li a algú que ha cantat una cançó teva o has fet com el cul no m'agrada, però tia, pensa que és una cançó que na-na-na-na l'estiu, na-na-na-na el caliu, na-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 na. Jo és que ja estic patint. És que només d'imaginar-me lo llarg que es farà el programa de la setmana que ve. Ai, amb el Xungman amb la seva samarreteta d'Uniqlo, un altre cop. El Pep cantant xarango. Li ha tocat xarango? No, no ho sé, però per mi és d'aquells que jo sento aquest tipus de noi cantar i per mi no sona res. Sona de fondo l'Algué Miquel i ells van movent la boca, saps? O sigui, jo no... M'és igual el que cantin, és que només pot cantar xarango aquest noi. O catarres. Tacones rojos! Una cosa, te'n recordes quan vam veure el Pep a l'únic episodi que ha sortit? Que vaig dir-te, què fa el Sebastián i altre al programa? Te'n recordes que t'ho vaig dir perquè s'assembla moltíssim a ell? És veritat! No cantarà xarango, però jo ja us dic, ell cantarà Sebastián Yatra, però a mi de fondo sonarà l'Algué així, un músic de carrer. Tu qui voldries? O sigui, tu creus que serà l'Edu, però qui voldries? Jo vull que salvin l'Edu. És molt gros, però és que l'Edu... És que se'l troba a faltar, l'Edu. O sigui, però si encara no falta... Però si encara no... És una santa, que és... Ai!
En fi, família. Ole, du a la llum, va.